Una altra activitat que podem fer amb H5P, per exemple, és que ens ordenin una sèrie d'imatges. Aquestes imatges han de tenir una certa relació i una certa coherència. D'acord? Per tant, anem a veure d'altres activitats. Fixem-nos que n'hi ha moltíssimes activitats d'aquesta que podem fer. Estan ordenades per ordre alfabètic, amb el nom en anglès, però és fàcilment deduïble. I volem fer alguna cosa amb imatges, i volem fer una seqüència d'imatges. D'acord? Per exemple, que ens vagin fent una mica. Doncs, no sé, evolució dels pentinats. Ordena en l'ordre correcte les imatges segons l'evolució al llarg de la història. Aquí podem posar un text alternatiu a la descripció. Doncs ordena de manera correcta les imatges. I ara aquí hem d'anar afegint les imatges, d'acord? Aquí es diu que afegeix, l'hem de buscar al nostre ordinador, jo aquí ja el tinc directe, donaré a temps, i li dic foto 1, a la imatge 2 li dic foto 2, en aquestes imatges els hauríem de posar una descripció, podem posar una opció, un àudio de fons, no li posarem. Foto 2, li podríem posar més informació, afegeix, foto 3, afegim foto 4, aquí afegim foto 5 i podem anar afegint tantes com nosaltres creiem. Foto 6, d'acord? I així fins que arribem al final. Un cop els hem posat, senzillament ja directament diem que desi i ella ens ensenya les imatges desordenades i nosaltres les hem d'ordenar de manera que creiem que sigui la correcta. Posem aquesta aquí, aquesta aquí, després aquí, aquesta la posem, que suposem que era aquesta la correcta. Aquí, com que hem posat el text, la veritat és que és fàcil de que els ordenem. Fixem-nos que si no us donem pista de l'ordre, doncs serien. Si ho comprovem ens diu que els hem fet totes bé. Podem tornar a començar a fer l'activitat. Per tant, anem en compte a posar l'ordre als texts que té relació. Fins aquí l'activitat. Fixem-nos que és molt senzill de posar imatges i que es puguin ordenar.